Benvinguts a Pentàgon, el programa d'Olot Televisió que vol acostar l'actualitat municipal de l'Ajuntament d'Olot a través dels quatre costats del prisma que conformen aquesta realitat, en aquest cas, els grups polítics representants a l'Ajuntament d'Olot. El funcionament del programa, el anem repetint perquè fa poc que ha començat, és que nosaltres farem un qüestionari, preguntarem al representant polític en aquesta ocasió d'Esquerra Republicana, Pere Gómez, ara el saludarem, i vostès també poden aportar les seves preguntes, les seves suggerències per incorporar. Al final del programa presentarem el candidat de la setmana vinent i vostès tindran 7 dies per escriure la seva pregunta que vulguin traslladar a través del correu electrònic pentagon@olot.tv i també poden participar a través de les xarxes socials de la cadena, del Twitter i del Facebook d'Olot Televisió. Ara sí, saludem el convidat d'avui, Pere Gómez, portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament d'Olot, principal grup de l'oposició. Benvingut. Gràcies. Aquest dijous hi ha ple a l'Ajuntament d'Olot. Sí. Vostès hi porten una moció en la que demanen que el salari mínim que l'Ajuntament atorgui als seus treballadors i també als treballadors de les empreses que contracti sigui o s'equipari al que fixa la Unió Europea, que són 1.028 euros. Però el sou mínim que fixa Espanya és de 655 euros, 350 euros menys. Quin objectiu persegueix aquesta moció? Sí, és una moció general que s'ha presentat a diversos ajuntaments i nosaltres simplement fem de vehicle de la incorporació d'aquesta moció a l'Ajuntament d'Olot. És una campanya que es diu Anem a 1.000 i que ja hi ha hagut altres ajuntaments, com el de Barcelona mateix, que ha aprovat aquesta moció o una de semblant. I llavors l'objectiu és bé intentar fer una societat més justa. Nosaltres som un partit d'esquerres i pensem que la crisi s'ha aprofitat perquè les diferències entre els més pobres i els més rics s'aguditzin. I nosaltres pensem que des de l'Ajuntament, els ajuntaments, des de les entitats locals, que són les més properes als ciutadans, s'ha d'intentar fer tot el que es pugui per intentar pal·liar aquesta situació, no? Que els més pobres no siguin més pobres i que la distància amb els més rics no s'eixampli. Llavors, el tema del salari mínim és fonamental. És a dir, no pot ser que una persona que estigui treballant segueixi sent pobra. Avui en dia cobrar un sou mínim de 650 euros és gairebé estar al llindar, de la pobresa. Què creu que votarà el Convergència, en aquest cas, l'equip de govern, sí, que segurament el seu vot serà dels fonamentals per garantir l'èxit d'aquesta moció? Creu que li passarà aquest voler fixar-se o apropar-se més a una justícia social amb la normativa que permet la Unió Europea, les ganes de distanciar-se d'una normativa que fixa Espanya, en aquest cas, com a grup independentista també que és, o les possibilitats econòmiques de l'Ajuntament, que hi són en aquest cas per qüestió de personal? Sí, això no va d'independència o no independència, això va de justícia, que per nosaltres pensem que la independència també és una qüestió de justícia, o si més no, el poder decidir. Nosaltres estem segurs que, evidentment, qualsevol moció, qualsevol actuació que fem des de l'oposició, com que l'equip de govern de Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes té majoria absoluta, pues, és decisiu. Nosaltres no podem... Podem aportar, podem presentar, en aquest cas, mocions, o podem fer les nostres petites aportacions, però, evidentment, qui té la paella pel mànec és l'equip de govern que té majoria absoluta. A nosaltres ens consta que la voluntat està clar, perquè això ha de ser unànime, la voluntat de tots els regidors que estan a l'Ajuntament en aquests moments és la de tirar endavant això. Una altra cosa és que hi hagi dubtes de si això es pot aplicar o no es pot aplicar, de si legalment es pot fer o no es pot fer. Nosaltres, sobretot, la presentem amb la voluntat que nosaltres evidenciem que la situació actual és injusta, que hi ha un fre que en aquest cas l'imposa el marc econòmic espanyol i que aquest fre, com a mínim la voluntat dels partits polítics catalans, en aquest cas representats a l'Ajuntament d'Olot, sigui la de superar aquest fre. Nosaltres intentarem que aquesta moció s'aprovi. Hi ha algun serrell legal per fer-ho. Intentarem ajudar, en la mesura que sigui possible, de tirar-la endavant. No és tant l'Ajuntament d'Olot que imposi aquest mínim salarial, perquè els treballadors de l'Ajuntament d'Olot normalment ja cobren això,
no ens consta que hi hagi gaire situacions de salari mínim de 650 euros de l'Ajuntament d'Olot, però sí en contractacions. Llavors és molt important que d'alguna manera ens vehiculem un marc que faci possible que aquest autoimposat salari mínim de 1.026 euros, que és el 60% de la mitjana, és a dir, no surt del no res aquesta xifra, és el 60% es pugui fixar de la mitjana del sou general a Espanya, no? Simplement. Bueno, que es pugui tirar endavant, no? Exacte. Ja en el ple del mes següent es començaran a debatre els pressupostos del 2017. L'equip de govern també necessita dels altres grups per assegurar doncs, l'aprovació, si més no per escenificar-ho, i comença doncs, ja aquests dies a poder negociar amb els altres grups, a veure quines propostes dels altres grups es poden incloure també en el pressupost que presentarà ja a l'octubre. Quina és la proposta que Esquerra voldrà suggerir que hi siguin en aquests pressupostos de 2017 que considera imprescindible per al seu vot favorable? Sí, tu ho has dit, és escenificació, eh? És a dir, ho vaig dir després de les eleccions, per primera vegada des del 2007 a l'Ajuntament d'Olot, amb l'acord de Convergència i Unió del Partit dels Socialistes, hi ha majoria absoluta en el govern de la ciutat i, per tant, d'alguna manera, els seus pressupostos seran els que votaran l'equip de govern i ben lícitament, no ho estem criticant, ben lícitament ho tiraran endavant. Sí que és veritat que ens han ofert la possibilitat de presentar propostes, però nosaltres ja fa temps que estem a l'Ajuntament d'Olot, ja sabem una mica com funciona i llavors ja tenim clar que qualsevol proposta que nosaltres presentem, si no és molt benvinguda per l'equip de govern, no l'aprovaran. Però vostès decideixen el seu vot. Digui'm una que creguin que durant el 2017 s'hauria d'abordar. Sí. Nosaltres, com vam fer l'any passat, el que farem serà evidenciar que el pressupost es pot fer d'una altra manera, que nosaltres presentaríem un pressupost diferent. Segurament després del ple, la setmana que ve, presentarem totes les nostres propostes, que seran més de 50, propostes de diferenciació, i si més no, diré una que ja vam dir l'any passat i que aquest any repetirem i que no acabem d'acordar amb l'equip de govern. És cert que l'equip de govern ha fet moltes coses al Barri Vell, però nosaltres vam presentar l'octubre de l'any passat dintre d'aquestes propostes paral·leles de pressupost, vam presentar una proposta que era la de fer, això era el setembre de l'any passat, fer un pla específic de millora del Barri Vell. Tornarem a presentar-ho, perquè en cap moment no ens han dit sí, estem d'acord, s'ha de fer un pla específic de millora del Barri Vell. Ja que em parla del Barri Vell, tots sabem, ja portem més d'un any veient les conseqüències de l'estat d'algun dels edificis. El que ha fet el govern, l'equip de govern fins ara, és parlar amb els propietaris que se'n puguin cuidar, han rebut algunes respostes favorables, altres no, i ells, la seva proposta, més enllà d'aquesta sol·licitud amb els propietaris, és que el Barri Vell s'hi porti vida, s'hi posi residències, i ara acabem de veure la convocatòria d'una ajuda per a estudiants perquè puguin viure de lloguer al centre de la ciutat. Està molt bé. Diuen, no els és suficient, Esquerra Republicana. No, clar, perquè són accions puntuals. Nosaltres demanem planificació. I no és una cosa que ens tallem de la màniga, no és perquè... No ho criticarem tot, ni direm que ho fan tot malament, al contrari. I el projecte aquest de portar gent jove amb lloguer reduït al Barri Vell ens sembla molt bé. Actuacions concretes que s'estan fent ens sembla molt bé i els hi hem donat suport. Però des de sempre els hem reclamat des d'Esquerra Republicana, o almenys el que nosaltres estiguéssim governant faríem, seria fer un pla a llarg termini amb una periodització d'actuacions perquè les circumstàncies del Barri Vell ho demanen. Del Barri Vell i segurament de molts altres barris, també tenim el pla de millora del barri de Sant Miquel que no s'està complint. Vam fer un pla, vam planificar una sèrie d'actuacions periodizades en una sèrie d'anys i no s'està complint. Una mica és el que... Més enllà de l'aparcament que han anunciat, darrerament això hi era. Això són, sí, però surten quan surten, no perquè les tinguem periodizades. És a dir, hi ha unes actuacions previstes pel 2016 que no s'han fet, unes pel 2017 que esperem que estiguin dintre dels pressupostos, però el NAS ens diu que
que, bueno, que si hi ha la possibilitat, que està molt bé, eh? Vam votar a favor i vam donar tot el suport possible, està molt bé que hi hagi una millora en l'aparcament de Sant Miquel, però si hem fet un pla, mirem de que el pressupost garanteixi que es cobreix tot el que estava previst fins a aquell moment. Parlant de plens, perquè encara parlem de plens, vostè darrerament, tot i ser el cap del seu grup, el cap de l'oposició, intervé poc. El portaveu. Intervé poc, prefereix a vegades que les intervencions les facin els seus companys de grup. És correcte. Això també, parlant de escenificació, que en parlàvem, la escenificació, el voler preparar un relleu sobre algun dels seus companys, i si fos així, quan pensa que s'hauria de produir aquest relleu al fet de fer de portaveu del seu grup? Ja em sap greu, però no. És a dir, no van per aquí. No van per aquí. No, per primera vegada Esquerra Republicana, ja ho vam dir a les eleccions, estàvem molt contents perquè passem a ser la segona força del consistori i, per tant, entre cometes, la força més important de l'oposició. I per primera vegada, per comptes de ser dos regidors, som cinc. Llavors, potser en els que seguiu els plens, potser es visualitza d'una altra manera, però simplement estem fent el mateix que feien sempre, que és que no hi ha, diguem-ne, un lideratge únic, sinó que la nostra formació és un lideratge compartit. I, per tant, encara que, evidentment, hem de posar algú davant, i jo en aquest cas sóc el portaveu, per tant, tinc unes atribucions que els altres no tenen com a portaveu, però sí que a l'hora dels plens tothom té la seva parcel·la, tothom té la seva àrea, i, per tant, quan es toca un dels temes de l'àrea de cadascú, doncs qui el defensa és el regidor en qüestió, no? Pel que fa al relleu, clar, jo vaig dir durant la campanya electoral de l'any passat que era l'última vegada que em presentava i en aquest cas estic en el tercer mandat i jo sóc d'aquelles persones que pensa que a la política no ens hi posem per quedar-nos-hi, sinó que ens hi posem com un benefici, com una contribució al conjunt de la societat, com una aportació que fem personal i que, per tant, això té un període, no?, de representativitat. I, per tant, jo crec que amb tres mandats és prou i suficient. Pel que em deies del recanvi o el relleu, és una qüestió també col·lectiva. No, a hores d'ara no n'hem parlat, només portem un any. En principi, les eleccions, jo preveig que les municipals han de ser, un cop estigui constituïda la nova República Catalana, i per tant ja veurem quan seran. Tal com està el sistema legal, doncs les eleccions han de ser el 2019. Jo crec que hi ha temps per parlar-ne, no n'hem parlat, ni molt menys. Molt bé. Com valora la feina d'oposició que fan? Vostès, com diem, Esquerra és el principal grup de l'oposició a l'Ajuntament d'Olot. Creuen que estan fent una oposició que presenta alternativa, que és opositora, o que en gran mesura permet governar l'equip de govern? Doncs totes dues coses. Totes dues coses. Com t'he comentat abans, nosaltres no som el primer mandat que estem a l'Ajuntament d'Olot, ja portem una trajectòria i tenim molt clar què ens agradaria si nosaltres estiguéssim governant o què hem anat fent durant tots aquests anys. No? I totes dues coses, és a dir, per una banda, nosaltres som l'alternativa i per tant hem de presentar qüestions alternatives a les que planteja un equip de govern com el Callà, de Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes. Nosaltres tenim una visió més d'esquerres, més social, i entenem que les coses es poden fer diferent, i per això l'any passat vam presentar uns pressupostos alternatius, hem presentat algunes mocions, i aquest any ho tornarem a fer, tornarem a presentar uns pressupostos alternatius. Però, per altra banda, també tenim clar que la ciutat no ens ha posat al consistori perquè ens barallem, ens ha posat perquè arribem a acords i perquè intentem millorar la vida dels olotins i les olotines. No? I per tant, nosaltres estem per ajudar, per aportar, per intentar incidir en la mesura que sigui possible en el que nosaltres pensem que és millorar, i evidentment sí que és això. Ja tenim prou experiència per entendre que un equip de govern amb majoria absoluta doncs pot passar el corró. Ens consta que no ho fan, que ens demanen l'opinió,
Però bueno, a vegades en fan cas, la majoria de vegades no en fan cas, però bueno, cadascú fa el seu paper, no? En tot cas, el que hem de fer és els polítics que ens ha posat la ciutadania en el consistori, intentar ajudar, no per posar pels a la roda, sinó al contrari, perquè la ciutat vagi millor. Molt bé, estem parlant amb Pere Gómez, portaveu d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament d'Olot. Sàpiguen que poden aportar les seves preguntes també a aquest programa, Pentàgon, a través del correu electrònic pentagon@olot.tv. Al final del programa anunciarem el convidat de la setmana vinent, i també poden suggerir-les aquestes preguntes a través del Facebook i el Twitter d'Olot Televisió. Parlem, si li sembla, estem en l'últim tram del programa, d'alguns temes de ciutat candents de l'actualitat i si els podem respondre de forma breu. Primerament, el Firal, la consulta del Firal. Vostès l'han reivindicat durant molt de temps. Sempre han pensat que la reforma havia de ser una cosa votada pels ciutadans. Bé, ja coneixem la proposta de l'equip de govern, de Convergència i del PSC. Hi ha una primera selecció dels tres projectes per un jurat que està format per responsables de l'Ajuntament, tècnics i polítics, i també per arquitectes. En un 45% valoren aquestes tres propostes preseleccionades. Després els veïns, mitjançant la consulta, en valoren un 45% més i a l'Ajuntament se'n reserva un 10% més de la votació final per qüestions ja siguin econòmiques o de termini de presentació dels projectes. Què li sembla aquesta fórmula? És la que hagués triat Esquerra Republicana? Bé, finalment ens n'hem sortit. Nosaltres érem dels pocs que dèiem hi ha d'haver una consulta ciutadana i al final ha de ser la gent que voti i perquè se'l faci més seu, no? Segurament nosaltres hauríem prioritat absolutament la votació pública oberta, no dels veïns, de tota la ciutadania, però entenem que tal com està plantejat difícilment no sortirà escollida la proposta que la gent voti obertament amb urna. Clar, nosaltres també plantejàvem en el seu moment la proposta zero. Això sembla que no ha tingut gaire èxit, i per tant, com que segurament l'interès general és... Pot explicar aquesta proposta zero? Sí, i que al final tal com està ja ens va bé, ja ens agrada, i per tant potser només cal fer quatre retocs i no canviar gaire res. Arreglar el paviment. Sí, per exemple. Que és el més visible. Per exemple, però sembla que després del procés participatiu aquesta proposta no era ben valorada, i per tant al final s'ha hagut de fer un concurs i al final hi haurà unes propostes que la gent votarà. Ja ens sembla bé. I esperem que la que sigui més votada sigui finalment la que tiri endavant, lògicament. La variant d'Olot, vostès també sempre han defensat aquest túnel de l'Hostal del Sol, que no es troba en el projecte inicial per part de Foment, sí que estava en l'acord que es va fer en el seu moment per part de tots els grups representants a l'Ajuntament d'Olot, i ens trobem en la diatriba que encara esperem des de mesos i mesos les respostes a les al·legacions que van ser fetes des del territori, que ha de respondre Foment i l'Estat, i ara què en pensa? I nosaltres també, particularment com a grup, també en vam presentar i tampoc estem igual. Tots els actors implicats des de la Garrotxa, exacte, i també políticament. En aquests moments, i veient l'urgència que també d'alguna manera han votat els ciutadans d'Olot, creu que s'ha de seguir apostant per incloure aquest túnel que representa encarir el projecte, o hem de tirar ja endavant amb el projecte encara que això pugui suposar una afectació als veïns de l'Hostal del Sol? El que no poden fer és fer les coses malament. Per tant, s'han de fer ja, perquè ja portem dècades, jo diria, amb el tema. El que passa que des dels pressupostos de l'Estat espanyol a Catalunya, ja ho sabeu, el grau d'inversions en infraestructures a Catalunya des dels pressupostos del govern espanyol són ínfims. I a més, d'allò que es pressuposta, que ja és menys del que ens tocaria, resulta que encara s'executa encara menys, i arribem a situacions ridícules com les que es troben amb la N2, el seu pas per les comarques de l'Empordà, o les que es troben per Terres de l'Ebre, que després els hi arriben propostes que són ridícules. I per tant, clar, escolteu, el govern espanyol té la possibilitat de, evidentment, invertir molt més en infraestructures a Catalunya, i no ho fa. Per tant, el que no hem de fer nosaltres, des de Catalunya, en aquest cas des de la Garrotxa i des d'Olot, és limitar objectius. El
sobrecost... poc ambiciosos, en aquest cas. No, el sobrecost que suposaria un túnel per l'Estat del Sol, amb el volum del que hauria d'invertir el Ministeri de Foment espanyol, és ínfim. I, per tant, nosaltres hem d'anar a buscar el que ens interessa com a comarca. Llavors, el que nosaltres sempre diem és, home, si vam arribar a un acord el 2007 que solucionava un tema que és una evidència, que és que no pots posar una autovia davant d'un barri que el separa de la resta de la ciutat, doncs lluitem per això. Llavors, el que hem de fer és, efectivament, el que diu tothom, arribar a acords. I si des de les preses es té una idea i des de la Vall d'en Bas se'n té una altra, doncs s'ha d'arribar a un acord, que crec que és el que van arribar a fer els alcaldes. I llavors, bueno, quan al territori ens posem d'acord, hem de incidir en això i no rebaixar objectius. Sobre això li volia preguntar. El territori, en aquest cas els tres ajuntaments més afectats per la futura variant en el seu tram per les preses, doncs aposten a través d'un acord per un 1+1, un carril per banda i prou. Esquerra Republicana de Catalunya està d'acord per aquesta opció, entre les quals també la defensen doncs, l'equip de govern de la Vall d'en Bas, que en aquest cas és la Vall Plural, una llista blanca vinculada a Esquerra Republicana. Clar, nosaltres dèiem, parlem d'acord, no? Qui s'ha de posar d'acord? El territori. Nosaltres com a Olot defensem el que des d'Olot veiem molt clar. Si les preses i en Bas s'han posat d'acord, doncs nosaltres, ostres, encantats, no? No direm el contrari. Més enllà de bueno, opinions personals que pugui tenir cada un. Si els representants polítics... no ens posem d'acord, segurament no tirarà endavant. No? Bé. El tema de l'1+1 que ha generat tanta polèmica, sí. Escolteu, jo sempre dic que la Vall d'en Bas, quants quilòmetres són d'1+1? 5, 6? Quants quilòmetres tenim d'1+1 o 2+1 entre Torelló i la Vall d'en Bas? Això no ha d'afectar el trànsit. Clar. Clar, si tenim des de Torelló fins a la Vall d'en Bas 30 quilòmetres d'1+1, escolteu, si fem 5 quilòmetres més per la vall, tampoc no vindrà d'aquí. Nosaltres el que sí que diem des d'Olot és, un cop passem els túnels, en els túnels, ja que els fem, fem 2+2. Molt bé. Ja arribem al tram final d'aquest programa. Sí que li volia demanar breument, el proper 15 d'octubre, que el tenim a tocar, és el dia en què es recorda doncs, la mort del president Companys a mans del franquisme. Esquerra d'Olot doncs, sempre acostuma a fer un acte doncs, recordatori tant d'aquests fets com de la figura del president republicà. I aquest any, doncs, què pensa fer? Sí. Bueno, encara estem treballant sobre la commemoració, la celebració de la Diada de Santa Teresa. Nosaltres sempre el fem quan podem, perquè quan el 15 s'escau segons quin dia tampoc no trobaríem massa gent per commemorar-ho. I llavors el que sí que volem celebrar és que per primera vegada podrem commemorar l'assassinat del president, el president de tots, el president de Catalunya, en Lluís Companys, el podrem commemorar amb el memorial que es va fer en el seu honor davant del, i que està instal·lat davant del cementiri. Aquesta era una de les batalles que nosaltres teníem pressupostàries amb anteriors equips de govern quan estaven en minoria, i llavors sí que podíem intentar incidir d'alguna manera en qüestions concretes perquè el nostre vot era relativament necessari. Ara ja hem vist que les coses són una mica diferents. Bé, jugant amb cadascú té la seva posició, nosaltres sempre hem defensat que s'ha de commemorar la figura de Companys i aquest octubre ho tornarem a fer, però aquesta vegada amb el goig de dir finalment ens n'hem sortit i hi ha un memorial a Olot de la figura de Lluís Companys. Doncs Pere Gómez, portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament d'Olot, gràcies per ser aquí al Pentàgon i respondre les preguntes. A vosaltres per convidar-me. Bé, en aquest tram final ja donem o recomanem el que són els actes polítics o socials de rellevància que hi ha a la comarca en els propers dies. D'una banda, aquest dijous, com hem dit, a 8:15, doncs hi ha el ple de l'Ajuntament d'Olot, el ple ordinari, i estiguin atents al 30 de setembre, un dia després que a les 7 de la
la tarda a l'Orfeó Popular Olotí, doncs, hi ha la presentació d'un llibre, La gran estafa de les preferents, del periodista Andreu Missé, a càrrec de l'autor, i del politòleg garrotxí Xavier Casademont, i també de l'olotí Toni Agustí, del Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca. D'altra banda, també apuntin-se a l'agenda l'1 i 2 d'octubre. Aquest cap de setmana, Besalú acull la Fira d'Editorials Independents Liber is Liber, i entre els convidats en aquestes jornades hi hauran persones de la talla de Lluís Llach, o també apuntin-se una conferència, poden consultar el programa de Liber is Liber, on es parlarà de com les guerres i els bàndols enfrontats utilitzen els mitjans de comunicació, a càrrec dels periodistes Ramon Lobo, Eduard San Juan i David Couso, germà de José Couso, assassinat durant la guerra d'Iraq. I dimecres 5 d'octubre a les 7 de la tarda a l'Institut Municipal de Promoció d'Olot hi ha la conferència Quina Europa vols? A càrrec de Ferran Terradellas, director de la representació de la Comissió Europea a Barcelona. Doncs bé, la setmana vinent el convidat serà Josep Berga, tinent d'alcalde, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament d'Olot, en representació del grup de Convergència a l'equip de govern. Saben que poden participar en el programa suggerint preguntes des d'avui i fins doncs dimarts que ve, que hi haurà nou programa, a través del correu electrònic pentagon@olot.tv i també a través del Twitter i del Facebook d'Olot Televisió. Ens veiem la setmana vinent. Fins llavors. Adéu-siau.